el mutilat. Jo sé que no l'estimes. No ho diguis a ningú. Totes, si tu ens ajudes, guardarem el secret. Que ningú més no vegi allò que hem vist tu i jo. De la gent i les coses que us han estat amics, ell se n'amagarà. Vindrà mesos amb erra. Serà lluny de les taules de marbre on us servien les ostres i el vi blanc. En els dies de pluja no mirarà l'asfalt on us havíeu vist quan no es trobaven taxis i havíeu d'anar a peu. No obrirà més els llibres que li han parlat de tu. Ignorarà què diuen quan no parlen de tu. I sobretot, hi pots comptar, ni tu ni jo sabrem mai més on para. S'anirà confinant per fons remots de terres. Caminarà per boscos foscos. No el sobtarà l'atzagaia de llum de la nostra memòria. I quan sigui tan lluny que mig el creguem mort, podrem recordar i dir que no te l'estimaves. No ens farà cap angúnia de veure com li manques. Serà com un espectre sense vida ni pena. Com la foto macabra d'una Gale Cassé, corna un aparador i no ens fa cap efecte. Per ara no ho diguem. No trasbalsem la gent mostrant-los la ferida sagnant i purulenta, donant-li temps i oblit. Callem fins que ningú, ni jo mateix, no el pugui confondre encara amb mi.